Vale, la mano. Aquesta estrena mundial de la Maria Primavera, aquesta obra que, bueno, començar dient que és una obra que a nosaltres ens emociona molt. Bueno, a mi com a mínim m'emociona moltíssim, l'acabem de fer ja una vegada i bé, esperem que la gaudiu tant, si la, només que la gaudiu tant com nosaltres ja l'estareu gaudint molt, o sigui que esperem que realment us agradi. Explicar-vos només així molt breument l'origen del projecte. L'origen, allò primer del projecte, parlo de fa 4 o 5 anys, era una mica la idea de fer entrar els compositors, els grans compositors internacionals, aquests que composen per l'auditori, per el Palau de la Música, que els estrenen obres arreu del món, doncs aquests compositors fer-los entrar a l'escola de música. Per diverses raons, primer perquè és una gran riquesa que els nens puguin treballar amb compositors. Que directament, perquè normalment la majoria d'obres que fem a l'escola, normalment els compositors o no hi són, o estan morts o directament estan lluny, normalment acostumen a estar morts. I per tant, poder treballar amb compositors vius, compositors catalans, és d'una riquesa bestial. Aquí en aquest cas no només han pogut treballar amb ells, sinó que a més, en aquest cas comparteixen escenari, perquè el compositor el tinc aquí darrere, l'Albert García de Mestres, que farà després de narrador a l'obra, vull dir que realment el treball ha sigut molt, molt estret. I d'altra banda, evidentment, perquè poder que grans compositors escriguin per nivell d'escola de música afavoreix també el deixar un llegat que quedarà pel futur d'aquests grans compositors que hagin escrit pels nostres nens. I bé, en concret, per què estem aquí? Per què ha agafat aquest format en concret? Doncs bueno, nosaltres, a més, a l'Escola de Música, com sabeu els que sou pares de l'escola, dediquem cada any a alguna temàtica. I aquest any ha sigut música i cuina. Quan vam començar a parlar, nosaltres la veritat és que amb l'Albert García de Mestres fa anys que ja vam parlar, quan ja començava jo a donar-li voltes a aquest projecte als compositors, jo li explicava, escolta, què et sembla, a tu t'agradaria, perquè és que tinc aquesta idea, tal, i ja començaven en aquell moment a anar-se comant coses. I quan vam decidir que aquest any fèiem música i cuina, la veritat és que l'Albert és una persona especialment sensible també pels temes de malalties relacionades amb el menjar, i a més és un gran cuiner, també, tot s'ha de dir, però vull dir, i a més és músic, que els músics en general a tots ens agrada menjar, això també vagi per davant. I bueno, vam començar una mica a donar-li forma al projecte. I l'Aleix em va dir, escolta, tu saps que el Jaume Viernes, que és un gran xef, és pare de l'escola? I jo doncs, no ho sabia, i bueno, evidentment, telèfon, Jaume, podem parlar? Que és que tenim aquí uns projectes que creiem que poden estar molt bé si ens ajudes. Jo sense saber, sense conèixer, sense saber massa què passaria. I resulta que Jaume Viernes ha escrit un llibre sobre música i cuina, que per cert us recomano, que tenen a veure Beethoven i els macarrons. I bueno, us el recomano molt perquè realment és allò que dius, ostres, un xef que ha escrit un llibre sobre música i cuina a l'any que nosaltres fem aquí la música i la cuina. Bueno, total, que vam quedar un dia amb l'Albert, amb el Jaume, vam començar a parlar com li podem donar forma a això, i jo de veritat aquella reunió encara me'n recordo el bé que m'ho vaig passar amb dues grans persones i dues grans cracs de lo seu, i llavors el Jaume, que és xef de la Fundació Alícia, bueno, era xef de la Fundació Alícia, va proposar, va dir, escolta, per què no fem també per donar una mica de visibilitat al PKU, que és una malaltia minoritària que té justament moltes limitacions amb el tema de la dieta, després en parlaran millor que jo, per què no fem una recepta apta pels nens, per les persones amb PKU? Diu, perquè a més, així de pas també aportem, a part d'una obra musical, aportem una recepta per aquesta gent que segur que els agradarà molt. I bueno, i així va començar a agafar forma, el Jaume va fer aquesta recepta, l'Albert la va musicar, ha fet una obra meravellosa, ja ho veureu, es va anar fent gran, ens vam posar d'acord amb l'Hospital Sant Joan de Déu, ens vam posar en contacte amb la Fundació de PKU de Catalunya, que avui són els nostres convidats de luxe, que els tenim aquí, que ens han vingut també a conèixer aquesta amanida primavera. I a més, doncs, bueno, com sempre, tenen contacte de pares, i un pare doncs, que
que és director d'escena, doncs l'Ivan, que ens ha ajudat amb la direcció d'escena. A l'últim moment el Jaume Viernes resulta que li ha sortit una feina a Nova York i aleshores ens ha portat aquí el Marc Puigpey, que ens ha fet els honors de xef i que després podreu tastar la seva obra, també, després us explico. I bueno, va anar agafant forma i aquí estem, que bueno, jo crec que déu-n'hi-do, que l'hem fet prou grossa i bueno, que esperem, ja dic, bueno, aquí estem tots molt emocionats, esperem que quan acabi tot això vosaltres també ho estigueu molt. I bueno, abans d'acabar aquesta presentació meva, el Marc i l'Anna, la dona del Jaume Viernes, que com us he dit aquí no podia venir avui, han de marxar ja perquè han estat al primer passe. I bueno, pels col·laboradors doncs, ens agrada fer-los un obsequi. Normalment ho fem al final, però en aquest cas els el donarem ara. Esperem que us agradi molt. I la resta haurà d'esperar al final del concert. Doncs moltes gràcies i esperem que el gaudiu molt. Després ja ens acomiadem. Després de donar lloc a t'obsequi, el presento jo ja, perquè ara baixaré si de cas a l'escenari, sapigueu que tenim aquí el luxe també, com us he dit abans, hem tingut la col·laboració per d'Alícia de Sant Joan de Déu i tenim avui entre nosaltres el doctor Jaume Campistol. El Jaume Campistol, bueno, és el number one del Mantén Metabòlic, el PKU en especial, i ens explicarà uns cinc sentits també del que és el PKU. Bona nit, jo procuraré ser el més breu possible, però se sent bé? Sí. Però en primer lloc volia agrair a la Paula, a l'Albert, al Jaume Viernes, a l'Ivan, a l'Albert, al Marc Puig, etc. El detall que han tingut d'organitzar aquest acte, no en benefici, sinó per reconèixer el que és la PKU. La PKU és un nom que a tothom li sona PKU, vale, doncs PKU és una malaltia metabòlica que és molt poc freqüent, i que afecta un cada 14.000 nadons. Tots al néixer ens fan la prova del taló i a la prova del taló ens busquen, entre altres patologies, si tenim una elevació d'un aminoàcid que es diu fenilalanina. Els pacients amb PKU el problema que tenen és que no poden transformar el seu organisme, la fenilalanina, en tirosina, perquè falla un enzim. I al fallar aquest enzim s'acumula aquesta substància, la fenilalanina, i falta tirosina. I la tirosina és un precursor dels neurotransmissors, etc, etc. Llavors, què passa? Doncs al anar-se acumulant la fenilalanina, això genera una discapacitat intel·lectual, problemes d'autisme, epilèpsia, etc. I per això és molt important poder-ho diagnosticar en el període neonatal i sotmetre en aquests pacients, a part d'un seguiment, amb una dieta especial, baixa, sobretot, amb precursors de la fenilalanina. I els precursors de la fenilalanina és la carn, el peix, els ous, etc, etc. Llavors què passa? Doncs que si aquests pacients fan bé la dieta, poden tenir una evolució excel·lent al llarg de tota la vida, però han de fer dieta tota la vida. És una dieta que és una mica sacrificada perquè no pots menjar carn, no pots menjar peix i a més no pots menjar ous i altres substàncies i a més requereix un control estricte amb uns anàlisis de sang i uns controls periòdics a l'hospital. Però, si fan bé la dieta, l'evolució és excel·lent, com tenim alguna persona aquí que té PKU i que té una evolució excel·lent i ningú notaria quin és el que té PKU i quin és el que no en té. Llavors, jo volia que coneixeu el que és la PKU, fenilcetonúria, que sabeu que és una malaltia metabòlica, que és rara, perquè un cada 14.000, però que requereix un sacrifici i un esforç. Nosaltres des de l'hospital estem treballant amb l'associació, tenim una cuineta del PKU en el qual hi ha una cuinera, hi ha una dietista que ingenien aliments, productes, barregen coses per diversificar una mica la dieta. Si no, la dieta és molt, molt esclava, sempre menja el mateix i mitjançant la cuineta i altres receptes doncs es logra diversificar una mica la dieta i no menjar cada dia el mateix. Sense anar més lluny, tenim un pacient amb fenilcetonúria, PKU, que ha elaborat un llibre de receptes de reposteria i de pastes salades. I aquest pacient és clèric, és un íntim amic nostre, perquè el coneixem des que va néixer, i ara és pastisser, ha fet un llibre, vull dir bueno, que també és una mica amb la línia aquesta que havíem comentat. Llavors jo els vull, no m'enrotllo més perquè dic que callaria, però els vull donar les gràcies
per fer aquest acte, per donar a conèixer una mica més la finestra tenoria, i si tot això pot ajudar en els nostres pacients i provant l'amanida primavera i potser més endavant a través de la Fundació Alícia i els seus artistes pot fer un altre tipus de menú i de reconeixement de la PKU, nosaltres des de la unitat estarem encantats. O sigui que gràcies i espero que vagi molt bé el concert. Quatre cops l'any, el canvi d'estació, pagesos, xefs, nutricionistes, savis, metges i altra gent de bona pasta, conscients que l'alimentació i la salut van agafades de la mà, es reuneixen per donar a conèixer al món receptes engrescadores. De veritat, una amanida pot ser harmoniosa, glamurosa i especial? Sense cap mena de dubte, aquella amanida era molt especial, harmoniosa i glamurosa. Era una amanida amb dedicatòria. Molt poques vegades les amanides porten dedicatòria. Com que gairebé ningú ho sabia, quan gairebé tothom va
fer una recerca a internet. Que tenien una cadira o un molinet de cafè o un ganivet del desert o uns auriculars, per molt populars que fossin, tot d'una van caure en el parany. Tots havien teclejat el número 1 de One, però ningú havia fet amb la U d'Unió. La recerca va ser profitosa i ràpidament es van assabentar que el TK1 és un error congènit del metabolisme de la fèlina ananina. Però què vol dir això? Doncs vol dir que qui té TK1 no ha de menjar proteïnes naturals ni altres aliments que contenen fenilalanina. Ni llet, ni carn, ni peix, ni ous, ni pasta. I plena de contrastos! Sense cap dubte, l'amanida és la millor manera per gaudir dels fruits de la terra tal com la natura ens els ofereix! I tot d'una, iniciar la meravella! Vinagreta, vinagre agrodolç de vermut, oli d'oliva verge extra d'arbequina, un polsim de pebre negre, un polsim de sal i un polsim de nou moscada. I per abadar, caramel de llimona i mel, sense edulcorants. Tots els ingredients, va començar l'elaboració del plat. En primer lloc, el
la Nina, Pastanaga i Carabassó, amb un paladar de patates. Pals de broqueta, mirant totes cap a un costat. I a cada una de les broquetes les van posar dins d'un bol. Just en aquell moment van iniciar a preparar la vinagreta. Vinagre, oli, pebre negre, sal i nou moscada. Feta la vinagreta, van a venir la marida. Quina emoció tan emocionant! El plat
gairebé ja estava del tot preparat. Només mancava picar el caramel amb un morter. I decorar les maduixes amb el caramel esmicolat. Bon profit! Bueno, jo com a compositor em deixareu que agraeixi absolutament l'esforç de l'escola, l'esforç de tots els músics, perquè no són nens, són músics, quan estan asseguts amb el seu instrument, tinguin l'edat que tinguin, són músics i per tant jo, músics i músics, encara que cantin, a vegades diuen músics i cantants. No, no, els cantants són músics també i per tant tots els músics, els directors absolutament, jo vull agrair-vos de tot cor a l'esforç i la música que heu fet. Moltes, moltes gràcies. Bueno, gràcies, gràcies a l'Alberto per haver fet aquest, es diu Amanida Primavera, però és un autèntic carmelet, aquesta peça que ens ha fet, dedicada als Pecabó, evidentment, però dedicada també a tots els alumnes de l'Escola de Música. I bueno, jo, de veritat,
Jo he començat avui a la primera hora de tarda dient lo emocionada que estava i acabo la tarda més emocionada encara. Vull dir que moltíssimes gràcies a tothom, a tot, moltes gràcies als alumnes, als pares que els acompanyeu als assajos extras quan n'hi ha i feu tots els esforços. Moltes gràcies a l'associació PKU, moltes gràcies al doctor Campistol per haver vingut, haver-nos acompanyat, moltes gràcies a la Fundació Alícia i evidentment moltes gràcies a tots els col·laboradors, a tots els professors que han estat aquí també allò treballant perquè això després quan es posen en grup funcioni. Evidentment, especialment a l'Aleix i a l'Albert, que són els que estan aquí davant donant allò la cara. Gràcies als profes que heu estat aquí pel mig fent algun paper també. I jo voldria també fer agrair, bueno, us hem parlat abans, no? de la recepta, que és el Jaume Viernes, i com avui no podia ser-hi aquí, ja us hem dit abans que estava a New York, bueno, doncs farem uns portat aquí uns detalls per l'Ivan, que és el que ha portat tota la direcció escènica, i tot el que vinc aquí. Uns detalls. És un detall per tenir una mica present també el Jaume aquí avui a l'escola, encara que avui no hi sigui, que és el xef que ha fet la recepta. L'Aleix. No heu d'obrir. Això és en representació, per tots. Per l'Albert Santiago. I evidentment, també, per l'Albert García de Mestres, que és l'autor de tots els textos i la música aquesta tan meravellosa que heu sentit avui. El concert d'avui. Agrair també a dos alumnes de la Pompeu Fabra i a la Eva Vila que han estat enregistrant el concert i per tant avui tindrem un bon enregistrament d'aquest concert. I dir-vos que aquí a la sortida trobareu ara uns gotets de l'amanida de primavera, que si us ha agradat la recepta la podeu fer a casa perquè en el programa demà teniu la recepta. Agrair molt perquè l'amanida aquesta que t'estareu aquí, el Marc Puigfei, que abans estava per aquí amb nosaltres, ha estat amb un grup de 15 pares que han vingut a ajudar i a fer...